Punt 5. Aprovar, sisplau, la sol·licitud d'execució d'obres de la carretera CV 8153 d'Onil a la Direcció General d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat Urbana, Servei Territorial d'Obres Públiques. Bé, al respecte, la proposta que duem al plenari suposa, ara llegiré alguna part, però en línies generals suposa que sol·licitar a la Conselleria que solucione tots els problemes que té la carretera d'accés a Onil i quan estiguen solucionats doncs podrem firmar un acte d'entrega de la carretera. Tot això ve perquè el 15 d'abril del 2013 la Conselleria en el seu catàleg del sistema viari de la Comunitat Valenciana va adjudicar esta carretera a l'Ajuntament d'Onil per a que fora ell qui tindrà la competència per a mantindre la carretera. Nosaltres ens hem encontrat en uns accessos que tenen moltíssims problemes i en dues ocasions m'he reunit en Conselleria, una en febrer i una altra recentment, crec que va ser en juliol, per a intentar donar-li una solució a la carretera d'accés, perquè el que no podem admetir és que ens entreguen la carretera en les condicions en les que està. Entonces, finalment vam arribar a un acord en el que si nosaltres a la finalització de totes les obres de millora de la carretera firmem un acte d'entrega, la Conselleria en aquest moment faria l'execució d'aquestes obres, d'acord? Ens van enviar un informe on explicava això que estic dient i nosaltres ho duem a acuerdo plenari perquè entenem que com no accedim, o no aprovem aquesta entrega, evidentment no van arreglar-la i com la competència seguirà sent de Conselleria, ens quedarem com estem, que realment les condicions són nefastes, d'acord? En la primera reunió que vaig tindre no sols vam tractar això, sinó que com existia un projecte per al desdoblament de la carretera anterior, és un poc el que vam plantejar, perquè quan nosaltres vam arribar i vam revisar tot el que hi ha al respecte, el que vam encontrar és un possible projecte per a desdoblar la carretera. Bé, en aquella reunió de febrer ens van dir que no anaven a desdoblar la carretera per moltes raons, una part era econòmica, però altres també eren un poc de concepte, perquè entenien que els accessos a les poblacions tenien que ser accessos més segurs i els desdoblaments estaven generant molts accidents i entenien que el sistema de les rotondes estava molt bé i tècnicament defenien això. Per tant, hem seguit en la lluita per a que milloren, arreglen tots els problemes que tenim i després firmaríem un acte d'entrega. Això incluïx no sols els accessos a la carretera, sinó una sol·licitud que vam fer també a Conselleria en aquella primera reunió de febrer per a que la rotonda d'accés a la carretera, és a dir, la rotonda on està el mòbil, d'alguna forma habilitaren passos de peatons per a poder cruzar, perquè evidentment des de l'eixida del poble d'Onil fins a la rotonda es pot anar perfectament tant per carril bici com caminant i necessitarem una forma d'accedir a l'altra part. Bé, en aquella primera reunió ja ens van dir que sí, que anaven a intentar-ho, van venir uns tècnics, van revisar i van veure que hi havia problemes i que no era tan fàcil. I en l'última reunió, en la que finalment des de Conselleria han emitit l'informe que apareix en la documentació, ens diuen que van a seguir estudiant una alternativa respecte del pas de vianants i formaria part del mateix acord. Tot això formaria part del mateix acord i es tracta de sol·licitar a la Conselleria que faci les reparacions que corresponga i a partir d'ahí firmar l'acte d'entrega i conservació. Fa un mes, si voleu, fem un toc de debat.
Bueno, sobre este punto queríamos comentar que nos surgieron a la hora de prepararlo algunas dudas sobre la titularidad, porque, bueno, igual solo fue cosa mía o los compañeros que estuvieron en la comisión también lo entendieron así, pero yo en la comisión entendí que no era titularidad del ayuntamiento a día de hoy, y según lo que pone la documentación de que disponemos, pone que desde el 2013 el titular es el ayuntamiento. No, no pone eso. Dice que desde el 15 de 4 del 2013 en el catálogo, ¿vale?, se adjudicaba al ayuntamiento, pero nosotros, bueno, el ayuntamiento, ni la anterior corporación ni nosotros hemos firmado ninguna o sea, está adjudicada, pero no es titularidad, no es trancada. Vale. Será con primero el acta de empleo. Vale. Y bueno, por otra parte, que no tenemos el informe de policía que se cita en la documentación, donde podamos ver exactamente pues, qué es lo que la policía informa al respecto, qué actuaciones se van a llevar a cabo, y bueno, si finalmente la obra solventaría el problema por completo o si a futuro supondría algunos costes o gastos para el ayuntamiento que hoy por hoy desconocemos. El nostre grup ha demanat en moltes ocasions l'adequació d'aquesta carretera en diferents pregs, preguntes, i us van donar les gràcies quan es van netejar les voreres de la mateixa, evitant la part d'acumulació d'aigua per la pluja. També vos demanaren que es fes alguna actuació al respecte pel tema de la seguretat de les persones que transiten per ella i dels vehicles, i s'instal·laren de forma provisional els volardos que llevaven del carril bici allí, ja que havia quedat en alguns punts un desnivell molt gran, i això podia provocar accidents. Donem les gràcies que fins a dia d'avui no hagin tingut que lamentar cap. Tal com està constarà la proposta que ens presenteu, tot i que la titularitat de la via correspon a aquest Ajuntament des del 2013, jo vaig entendre el mateix que bé, existeix un compromís per part del Servei Territorial d'Obres Públiques on diu que es farà càrrec de solucionar tots els desperfectes viaris que relacionen l'informe elaborat per la policia local, informe que s'hagués agradat comptar i no tenim, ja que potser podem aportar alguna qüestió que no coste en aquest informe i que considerem siga necessari i adequat, ja que una volta es duga a terme les obres relacionades en aquest informe assumirem la conservació i el manteniment de la mateixa. Gràcies. Bien, nosotros pensamos que es obvio que el cambio de titularidad se dé una vez esté completamente reparado en lo que es el acceso al pueblo. Por lo tanto, está claro que no podemos aceptar que la titularidad todavía. Y bien, es por eso. En este punto no podemos estar a favor de recibir la titularidad de una vía a la cual se encuentra el proceso de desdoblamiento y ejecución de nuevas rotondas, compromisos que fueron acordados hace años y no ejecutados, para los cuales se expropió terreno a los titulares que obran en poder del Consejo. Y ahora lo que se propone es asumir esa titularidad y, lógicamente, el mantenimiento de la vía a cambio de estudiar si es viable ejecutar la conexión peatonal de Oril y Castalla. A nosotros nos parece que perdemos el trato. ¿No le parece, señora alcaldesa? Vamos a tener el honor de poder poseer la titularidad de una vía para desdoblar y además tener que mantener a cambio de qué. Pues ya se lo digo yo, de nada. Por ello votamos de contra. Vale, no es un trato, ¿vale? No hay un trato para que nos arregle la rotonda, es adicional, ¿vale? El trato sí que fue no vamos a quitar la carretera hasta que no arregléis todos los problemas que tienen. Ese es el trato. Pero los problemas entiendo que no es el desdoblamiento ni los problemas... problemas... No va a haber desdoblamiento, está totalmente descartado. ¿Vale? Se va a arreglar la carretera de acceso, bueno, pues sobre todo la parte del arcén, que hay tramos que no tienen arcén, etc. ¿Vale? Bueno, y todos los defectos que tienen. Pero no hay ningún acuerdo actualmente de desdoblamiento que Consellería lo ha descartado totalmente. Entonces no estamos haciendo ningún trueque de lo de la rotonda, es adicional. Y consta aquí porque en la misma visita estuvimos tratando las dos cosas, pero estamos hablando de que la carretera de acceso, no la rotonda siempre será competencia de ellos, ¿vale? La carretera de acceso pasará a titularidad municipal. Pues bueno, ya tenemos una vía más para mantener. Vale, ¿votos a favor?
¿Votos en contra? ¿Abstenciones? No sé.